primer lloc, per la implicació molt clara de l'associació de veïns aquí del barri de Torresana, que és qui va iniciar tota aquesta festa, que és una festa que significa, per una banda, gastronomia, és a dir, en forma de sopes, i per una altra banda, doncs, la capacitat de recollir les cultures de molts llocs del món i de moltes entitats a la ciutat i també de fora de la ciutat. I, per tant, jo crec que va començar, diguem-ne, de manera més discreta, però avui em sembla que hem batut el rècord. Tenim 42 entitats aquí que estan demostrant la seva capacitat, la bona feina per fer sopes, i també, doncs, totes les persones que hi participen com a visitants, que jo crec que també és molt interessant. Hi ha de tot arreu, hi ha el nen de Chiclano, hi ha d'Equador, hi ha de Bolívia, Magrebí, de tot arreu, i aquest d'Espanya, pues, també hi ha moltes, gent particular, veïns particular, de tota la ciutat també, i d'aquí, veïns dels barris de Terrassa també.